Perquè aquest projecte, en primer lloc, generarà molts llocs de treball, molts, i són llocs de treball molt necessaris. A més, generarà economia i riquesa a Salou i al territori. Són processos de projectes grans que requereixen de pacte, d'acord, que hi ha molts actors que intervenen, doncs, que diuen també la seva. Avui en dia els projectes d'aquesta magnitud han de ser respectuosos en molts aspectes, com puguin ser el medi ambient, i això ha requerit de moltes converses, molt de diàleg. Nosaltres el que entenem que està passant aquí és que, evidentment, Hard Rock necessitava complir amb una de les coses que establia el decret per la qual li van donar la llicència per no operar els casinos, i aquest decret el que els deia és que havien d'acreditar la disponibilitat dels terrenys. I com que no han aconseguit el finançament necessari per comprar els terrenys ara mateix, ni quan els hi tocava fer-ho, pretenen acreditar aquesta disponibilitat amb un acord de govern adoptat avui.